Aquí el acto es por Palestina y estamos en Pego. Hola, mira, avui es fa una concentració de solidaritat en Palestina. És una concentració que es fa mensual a diferents pobles de la comarca, coordinat amb la BDS, que és la boicot, desinversió i sancions. Organitza el Moviment per la Marina Alta, el Moviment per la Marina Alta i el col·lectiu de solidaritat en Palestina de Xàbia. I estem avui a Pego per reivindicar i per exigir el final del genocidi del poble palestí per part del govern sionista i criminal d'Israel. Hem de seguir lluitant perquè això s'acabi i exigir a les autoritats espanyoles i europees que facin alguna més que comunicats. Exigir que acabi aquest genocidi. Qué pena dona que Europa, que còmplice és de lo que està passant a Gaza i parlen molt contra Rússia, però contra Israel no diuen res. És una vergonya esta Europa. Sí, Europa s'ha limitat, la Unió Europea s'ha limitat a fer un comunicat dient que deplora el trencament de la treva i ja està, és a dir, més cínic no es pot ser. La ONU està, el fiscal del CPI, del Cort Penal Internacional, ha fet ordre d'arrestament contra Netanyahu. Vol dir que cap govern li fa seguiment, sobretot els primers del primer món. I llavors, doncs, el govern espanyol, per un costat, reconeix a Palestina, però l'altre li segueix donant armes a Israel, perquè massacri aquest poble. I a més, si tu, la contradicció d'aquest govern és a dir, nosaltres ajudem a Ucraïna donant-li milers de milions espanyols perquè hi ha una invasió, doncs per aquest raonament hauries de donar milers de milions al poble palestí perquè s'armi i es defensi contra un opressor, cosa que no passa, que fan al revés, armes al opressor, és a dir, al genocida. Vull dir, més cínic i més miserable no pot ser. Molt bé, doncs vols fer una crida a tota la Marina Alta que vinga cada volta més gent a les concentracions? Fem una crida, la crida és diària, és a dir, a les xarxes, ser actius, entrar, sobretot, això sí, entrar al BDS o buscar a Google boicot productes israelians, on allí apareixen des de Coca-Cola, Nestlé, McDonald's, Mercadona, que ven productes israelians com les patates i taronges, Carrefour, recordeu, Carrefour fa tots els productes seus que els fa a Israel i, a més, va tenir l'atreviment de regalar un kit personal de menjar i altres coses a cada soldat israelià que massacra. És a dir, Carrefour i Mercadona ni aigua, que es diu. I després està Revlon, està les nanes. Hi ha molts productes que del dia a dia, Orange, AP, etc. S'ha de buscar la línia i demanar el boicot i exigir i no comprar res d'això. Recordeu que a Sud-àfrica al seu moment es va fer un boicot en productes quan era racista i allò va fer molt de mal al govern i allò va contribuir també a fer caure el govern racista que hi havia a Sud-àfrica. Doncs hem de seguir fins que caigui aquest govern miserable, criminal i genocida d'Israel. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. A vosaltres. Ah, bueno, no,